Agafeu el telèfon que us truca Generació Digital. Avui parlem de mòbils amb el director de teatre Àlex Rigola i el veurem improvisar jugant a l'R-Type Dimension. Us faig una aposta. Segur que tots recordeu quin va ser el primer telèfon mòbil que vau tenir a les vostres mans. Àlex, jo no sé si tu recordes quin va ser el teu primer mòbil. La marca sí, el model no. Quin era? Un Nokia, un zapatòfono d'aquests. Dels grans, eh? Crec que hauria de ser cap al 95 o així. I era una bestiesa que, a més, un col·lega es va morir perquè el va tirar dins un got de cubata. Encara no se sabia. Jo crec que no es coneixia molt la tecnologia i es hauria pensar que sobreviuria. I no va sobreviure. La veritat és que va morir. Avui ens acompanya l'Àlex Rigola, un dels grans directors de teatre de casa nostra, però que, a més, té una vessant digital que em sembla que és bastant desconeguda i que sorprendrà a més d'un. Tu, això de tenir el mòbil encès al teatre, com passa a gent? T'ha passat alguna vegada? A mi, jo és que més el tinc molt, molt, molt encès. El vigilo de posar el silenciador, però jo diria que gairebé a tothom alguna vegada li ha passat. I a mi m'ha passat també, en un assaig, però m'ha passat. I fa molta vergonya, molta vergonya. Comencem situant-nos una mica en tot això del món, de l'univers dels telèfons mòbils, que avui tractarem en profunditat, i després parlem amb l'Àlex Rigola sobre aquesta tecnologia que portem a la butxaca. Els telèfons mòbils han passat de ser jocs senzills a tenir una gran qualitat gràfica. Un exemple és Infinity Blade, un joc de lluita que ens demostra fins a quin punt es pot exprimer un iPhone o iPad. A la segona part del joc s'hi afegeix l'ús de gemes per potenciar les nostres habilitats, així com la possibilitat d'armes a dues mans que no teníem en la primera part. Si bé la franquícia Street Fighter ja havia arribat als telèfons mòbils fa temps, mai no ho havia fet amb un aspecte tan bo. Gràfics prerenderitzats en 3D, joc un contra un per Bluetooth i un sistema de control basat en un comandament virtual a la pantalla tàctil ens permetran gaudir del més clàssic dels jocs de lluita en la seva última encarnació. You win! Els jocs de torreta són un clàssic dels jocs per a smartphones, però mai n'havíeu vist un com aquest. Barrejant elements de Tower Defense amb gauntlet i tocs d'RPG, haurem de defensar les nostres masmorres d'hordes de monstres, ja sigui sols o en mode cooperatiu. Al mateix temps que actualitzem les nostres defenses, els nostres personatges també evolucionen, guanyant experiència, poders i habilitats. L'última versió del joc de conducció de Gameloft no desmereix gens altres grans de la conducció com Gran Turismo. Carreres i múltiples reptes ens mantindran enganxats al volant, que podrem configurar lliurement ja sigui tant en l'acceleròmetre del telèfon com en diverses opcions de volant en pantalla. Suposo que per dirigir tota la part teatral de la Bienal de Venècia, això del telèfon mòbil i dels mitjans de comunicació ràpids ha estat fonamental, no? En el meu cas, que a més dirigeixo espectacles, si no hi hagués tot el que és internet, 3G, m'hagués estat impossible agafar el càrrec, perquè això em permet estar i viure a Barcelona i seguir amb la família aquí, però en canvi m'escapo una setmana per a aquelles reunions que són indispensables estar en el lloc. No? Però si no, de les 4 setmanes que té el mes, 3 són des de Barcelona i evidentment segueixes treballant i això ho fas a través de la xarxa. El teu projecte més recent, que és Coriolà, d'alguna manera també aprofita tota aquesta situació en la que ens trobem ara d'hipercomunicació, de xarxes socials, de Facebook i de Twitter per establir alguna mena de relació amb la nostra societat. Gairebé tot ho podem veure des de casa, ho podem fer des de casa, i una de les poques coses que no es pot fer des de casa és el teatre. O sigui, tu pots escoltar música d'alta qualitat des de casa, pots veure pel·lícules molt bé des de casa, pots fins i tot observar, i no és el mateix, evidentment, però pots observar quadres o instal·lacions des de casa, pots llegir des de casa, però en canvi el teatre t'obliga a seure al costat de desconeguts per viure conjuntament una experiència cultural o artística. No? Això és el que ha de donar
solidesa, diguem-ne, el futur del teatre, no? O sigui, bueno, aquest fet, diguem-ne, és la seva... comú, social, no? Que, sí, que... per això jo crec que el futur del teatre també està en lo petit, no? No en buscar en les grans sales de 900 localitats, sinó jo crec que el veritable futur del teatre està en un lloc recollit de 200 persones, més o menys, on tu puguis observar aquella persona gairebé tocant-lo, no? I et parlin sense haver-te de cridar perquè has d'estar projectant la veu. Aquí volia arribar, tecnologia i teatre. Deies, a partir del moment en què els micròfons i tot plegat va començar a formar part, diguem-ne, del discurs teatral, d'una manera subtil va entrar la tecnologia dins de l'espectacle. D'una manera molt forta des de que va aparèixer el primer foco, això jo diria. Però amb el so, per exemple, és importantíssim. Teatres tan grans com, per exemple, el Lliure de Montjuïc o la Sala Gran del Teatre Nacional, si no fos per aquests recolzaments de microfonia inalàmbrica o de microfonia d'ambient, seria impossible gaudir-los de la manera que els estem gaudint. Perquè voldria dir tots els actors cridant com a bojos. I, en canvi, això et permet que l'actor projecti i que tingui un micròfon posat d'una manera molt fluixeta... Li acaba de donar... Però li acaba de donar aquell toc que ningú s'ha de forçar per escoltar-lo. Parlant de tecnologia i de teatre, deien, jo mai ho vaig poder confirmar, que al Teatre Lliure de Montjuïc hi havia uns inhibidors de freqüència que feien que dins de la sala gran, Fabià Puigcerver, els telèfons mòbils no funcionessin. Tant de bo fos cert. És veritat o no és veritat, això? No, no és veritat, no és veritat. No és veritat, ja ens agradaria molt que fos així, però no... Que... No sé si els han posat després de... Però no, em sembla que no. Pensa que es fa servir... Tant control, es fa servir molt de control remot dins un teatre. Per tant, aquests inhibidors de freqüència podrien estar despistant part de la informació. Pensa que hi ha, per exemple, si ha de caure aigua, hi ha unes, no sé com es diu, unes microvàlvules o no sé què, que van va elèctric, no és ningú que obri una aixeta i et surt l'aigua. Tot va electrònicament, vull dir, l'aigua, l'espersor, surt perquè li dones una ordre electrònica, no perquè algú obri una aixeta. L'aixeta ja està oberta de fa estona. Llavors, en aquest sentit, hi ha tanta cosa per control remot que hi ha en un espectacle que crec que aquests inhibidors farien que sortissin problemes amb tot l'altre. O sigui, no tenim inhibidors a les sales de teatre, però sí que tenim una gran preocupació per la cobertura. Hi ha moltes vegades que tenim cobertura i a vegades no en tenim gens i no sabem el per què. En aquest petit vídeo intentem treure'n com a mínim algunes claus. Per donar cobertura a una zona, el que es fa és dividir-la en cel·les o espais de cobertura. Cadascuna disposa d'una antena i un transmissor, però no totes les cel·les són iguals. Poden ser més petites que un quilòmetre o poden sobrepassar els 10 quilòmetres en funció de la densitat d'usuaris que hi hagi, però en qualsevol cas són molt més petites que les zones de cobertura de la televisió, per exemple. Les cel·les petites ens estalvien bateria dels mòbils, ja que gasten menys com més pròxima és l'antena que fem servir. També augmenta la capacitat del sistema perquè com més petita és la zona que ha de cobrir una antena, a més gent pot donar servei. L'algoritme que determina en quina cel·la t'enganxes és bastant complex i té en compte molts factors. En situació de no congestió, el que farà és intentar enganxar-se a la cèl·lula que li dona millor senyal, però si una està molt plena pot no acceptar aquesta trucada, llavors ell reenganxar-se en una altra. Què passa si jo em trobo trucant enmig de dues cel·les? Cap on se'n va la cobertura? Clar, aquest és precisament un dels llocs on la cobertura sol ser més deficient, perquè estem a més distància de la nostra estació base i llavors cal tenir en compte que hi ha altres cel·les que fan servir el mateix canal. Per tant, la interferència que rebem d'ell serà més forta. Aquesta situació en què ens arriba el nostre senyal, però també els interferents de manera forta, ens pot donar problemes de cobertura. Però aquesta és només una de les situacions que ens pot deixar sense senyal. Si jo me'n vaig a Suïssa, que està rodejat de muntanyes, tinc cobertura tot arreu. En canvi, aquí me'n vaig al Pirineu i no hi ha manera. Bé, el que passa és que hi ha certes zones on la densitat de població és molt baixa, llavors no és rendible pels operadors de desplegar estacions base en tots els llocs on serien necessàries. I això pot fer que en alguns llocs directament no hi hagi cobertura, o la cobertura sigui molt pobra. Estar a l'interior d'un edifici, en un ascensor o en un soterrani també ens pot fer perdre cobertura. Tots aquests problemes de senyal, però, no tenen una solució fàcil. Jo podria enviar més potència, l'estació base podria enviar una potència més forta per tenir millor cobertura, però això causaria més interferència en altres cel·les. Per què tampoc tinc cobertura al Camp Nou els dies de partit o la nit de Cap d'Any? El que passa és que cadascuna d'aquestes cel·les té un número limitat de canals i pot acceptar un número limitat de trucades. Llavors, quan concentrem una gran quantitat de persones al Camp Nou, aquest número se supera.
i el que fa el sistema és simplement no acceptar més trucades un cop ja està saturat. Una cosa similar passa en la nit de Cap d'Any, per exemple, on tothom vol trucar a les 12 de la nit. Llavors el que passa és que la xarxa a nivell global es satura. En el cas de preveure una saturació en un lloc concret, com el Camp Nou, es pot reforçar la cobertura posant-hi estacions base mòbils, tot i que pot ser que amb això no n'hi hagi prou. En canvi, quan parlem d'una congestió global, la solució és més complicada, perquè s'hauria de sobredimensionar el sistema en moments puntuals, i això seria molt car. Per acabar, dos consells per millorar la cobertura del vostre mòbil. Teniu cura de no agafar-lo amb tota la mà i sortiu a l'exterior per fer-lo servir, o bé col·loqueu-vos a prop d'una finestra. Aquest darrer consell us ajudarà a estalviar bateria perquè el telèfon trobarà més fàcilment el senyal. I és que ara que ens posem a parlar de temes tan tècnics, hi ha un secret de l'Àlex Rigola que el separa una mica d'aquest món del teatre i el porta més al món de la tecnologia i fins i tot de les telecomunicacions. Àlex, perquè tu vas començar a estudiar telecomunicacions. Jo vaig començar a estudiar telecomunicacions, però a la que vaig veure que s'havia de dedicar tot el que s'havia de dedicar, a mi m'agradaven molt els ordinadors i m'agradava molt la informàtica. Però després aquestes carreres de ciències són realment complicades. O sigui, li has de dedicar una vida. O sigui, si t'hi poses, t'hi has de posar. I són les 7 hores de classe més 6 o 7 hores d'estudiar. No? I ja tantes hores, llavors vaig decidir que feia el que m'agradava. O sigui, ja posats a dedicar-li tantes hores, el que m'agradava més o el que passionalment m'aportava més, i que era el teatre, però sempre m'havia agradat. I tu creus que com a director tota aquesta, diguem-ne, passió per la tecnologia, per haver iniciat fins i tot telecomunicacions, t'ha estat més fàcil, llavors, a l'hora de comunicar-te, no en la vessant dels actors, sinó en l'altra vessant, que és molt important també en el món del teatre, que són els tècnics, els il·luminadors, la gent que treballa darrere? Ser una mica més que algú en altre de què estem parlant, no? De fet, per exemple, amb tot allò del material de so, que no en sóc un expert, però sempre tinc la curiositat, i d'aquí a aquesta taula, no? O sigui, saber com es fan servir els programes de so. Per exemple, per Coriolà, hi ha una persona que fa el disseny de so i que em podria juntar els tracks, diríem, perquè jo a vegades mesclo músiques i tal. Però és una cosa que m'agrada fer a mi a casa, d'agafar-me el Mac, ficar el programa, faig servir el Logic per això, i veure com van enganxades les pistes, en quin moment li haig de fer la baixada del so, perquè si no també al final és posar-te al costat d'un tècnic i dir-li, ara aquí vull que baixi aquí, només vull que pugi, vull que es mesclin d'aquesta forma, al final ho faig jo mateix. No em diràs que hi ha gaires directors de teatre que facin això. No, però això és una... Però és que no els hi fa falta, això és més una passió teva. Sí, una passió meva. Ens has portat, de fet, un dels dispositius que serveixen per controlar el sistema. Jo crec que aquest s'està començant a fer servir amb moltes companyies internacionals que van de gira, no? El que permet això, jo dic sempre, ho explico, és com si tu tinguessis 40 reproductors amb el track preparat al moment i que només apretar surt al mateix moment. Però, a més, fa que coordinin entre ells. O sigui, si ell troba una estructura de tempo, l'equilibra amb l'altra en el mateix moment. I al mateix temps pots barrejar les freqüències, de tal manera que si entres veus i les vols modular al mateix temps que estàs entrant tracks, l'espectacle que vam fer aquest estiu passat, per exemple, que entraven molts sons en el mateix moment que hi havia una indicació actoral, o sigui que l'actor feia o el ballarí feia segons quin moviment, doncs estava plegat de sons, no? De tal manera que hi havia un moment que estaven entrant 15, 16 sons i estava jugant amb això en el mateix temps que interaccionaven amb ells. I ara, a mesura que vas explicant tot això, jo no sé si que tu en sàpigues tant de tecnologia i tinguis tant d'interès i tanta passió ha facilitat més la vida a tot el teu equip tècnic de l'entorn o li ha complicat més, perquè al final el teu nivell d'exigència també és molt més elevat. Segur que els hi ha complicat més. Segur. Segur perquè com més coneixement tens dels elements que t'envolten, més vols jugar amb les possibilitats que hi hagin darrere d'ell, no? I això passa amb tot. També és veritat que com més saps, més respecte li tens al tècnic, perquè saps que en sap moltíssim més que tu. Vull dir que no és apretar un botó tot, no? Vull dir que darrere hi ha tota una professió la qual jo segur que no hi arribaré mai. Parlant de facilitar-nos la vida i anant al carrer, a la realitat, hi ha tota una sèrie de tecnologies, de sistemes que poden facilitar i molt el dia a dia de gent que té necessitats especials, sobretot a l'hora de trucar per telèfon mòbil. Qui
keep holding it, push through. Algunes persones grans no se'n surten amb els terminals convencionals. Falta d'agilitat a les mans, problemes de visió o d'oïda i molts cops, menús complexos o tecles petites solen ser un problema per a ells. Hello? Hello? Can you hear me? Worry my mouth. Hi ha models pensats per resoldre aquests inconvenients. Tenen tecles grans i separades, pantalles senzilles amb pocs menús, tons de trucada clars i forts, i solen incorporar un botó per fer trucades automàtiques a familiars o a serveis d'urgència mèdica. Els mòbils pensats per als nens molts cops segueixen aquest patró, amb tecles grans i clares i limitació de funcionalitats i trucades. O bé, opten per simular personatges dels contes i els dibuixos animats. Per a les persones amb problemes auditius, hi ha adaptadors per a mòbils convencionals. Amplifiquen el so i eliminen el soroll de fons. Les persones cegues poden fer servir aplicacions que llegeixen en veu alta les pantalles i botons. Generació digital. Tots els dimecres a les 23:15 al canal 33. O optar per terminals especials com Oasis 22C, dissenyat conjuntament per l'ONCE i Oasis. Mentre esperen l'arribada de la nova generació de terminals basats en pantalles tàctils amb relleu modificable. En el camp de la telefonia, fins i tot les necessitats dels agents secrets estan ben resoltes. Agent 86 a control. Agent 86 a control. Contesti, control. Deies que el primer ordinador que va arribar a les teves mans... El Commodore 64. Tot un mite. Dins dels ordinadors dels anys 80, eh? Era aquell de color marró, diguem-ne. Hi havia dues versions. Hi havia la marró i després hi havia com un gris claret. Jo no sé d'on el va treure el meu pare, però a mi em va arribar la que no tenien els altres. La versió gris? Sí, la gris claret. No sé, jo crec que la va comprar fora del país. Crec que la hauria comprar a Anglaterra o algun lloc, perquè em sembla recordar, a més, algun transformador o alguna cosa estranya. Però el que em queda a mi era que ho gravàvem en caset. Gravar en caset vol dir que després piratejaves els jocs amb caset. O sigui, posaves... T'anaves en la gravadora de caset i feies... I posaves a anar... I si gravava bé, t'ho gravava també. Perfecte, vull dir, era molt estrany era perquè t'estava gravant algo digital. I play rec a l'altre, sí, la doble platina. Sí. I allà podíem... Sí. Això era la prèvia del Mega Upload. Sí, a casa, Era molt elemental. No, igual que gravaves un caset d'un col·lega, doncs també et podies gravar un joc. No sempre funcionava, però no sé com atravessava la informació, perquè, clar, al final no... Era una cinta, no? I ara ets un Mac, ara Apple fanboy, Ara m'he convertit en Mac. Ets una mica fanboy. De fet, va ser culpa de l'iPod, O sigui, l'iPod em va anar tirant cada cop en Mac i llavors ja quan vaig agafar el primer iPhone ja vaig dir, fem el canvi definitiu. I la veritat és que hi ha menys virus, i això s'agraeix molt, no en trobes... Jo suposo que ara està augmentant tant el número d'usuaris... Alguna cosa passarà. Que de moment un altre petarà. Els videojocs. Sí. Videojocs, vaja, els que hem seguit els teus espectacles, en més d'un cas, a banda de referències cinematogràfiques, hem vist coses allà de videojoc. L'Àlex Rigola juga a videojocs. Jo I, a més jugo, a més, jugo, el Modern Warfare, o sigui, el Call of Duty, es veu que ha patit certes nits de duresa extrema. Hi ha molta tensió. Amb la feina de teatre hi ha molta tensió. I llavors, els actors i tot el personal el necessites el dia següent. I llavors més val arribar a casa i matar quatre soldats... No, és així. Per exemple, abans de ser director del Lliure, m'agradaven molt els jocs d'estratègia. Com el Warcraft o el Starcraft o el Red Alert, el Command el Red Conquer. Alert, el Command Conquer, sí. Aquests hi havia jugat, i n'hi havia jugat a més. No em faci recordar, perquè és que estem parlant de fa... Però un cop vaig haver d'assolir una dimensió d'un treball, com és ser el director d'un teatre com aquell, on parles amb la gent... Arribava a casa i no podia dir que el cervell ja el faig servir aquí. És com el dels Sims, mai ho he entès, no? O sigui que has de portar el ninot a menjar, a fer pipí, a fer no sé què. Escolta'm,
No, ja tinc prou problemes, jo, per organitzar-me la vida, que a sobre li hagi d'organitzar la vida uns monigotes. A mi han de ser coses que siguin de pensar molt poc. Per exemple, fins i tot els de futbol, quan has de començar a saber massa jugades i tal, no, jo haig de dedicar el temps a una altra cosa i això m'ha de servir per netejar. Llavors, agafar un trasto d'aquests i jugar a disparar ho trobava molt divertit. Últimament, haig de dir que no ho he fet tant. No sé si ha estat... Tinc unes joguines divertides, que són dos fills a casa. Llavors, haig de dir que tota la play i tot ha quedat substituït per ells, no? Vull dir, perquè realment allò sí que és com un joc que sempre està... Com si tinguessis sempre l'última versió i continua evolucionant. Vull dir, tenen una intel·ligència artificial sempre realment potent, no? Sempre hi ha un nivell més. Sí. No. I clar, cada vegada els hi vas posant més megas, més gigas, saben més. I clar, hi ha tota una feinada que és la que em fa realment feliç, no? L'Àlex diu que fa temps que no prova videojocs d'aquests ràpids, d'acció. Veiem un parell de vídeos i després el posem a prova amb tot un clàssic de les sales de màquina recreativa. Rosa, avui m'he llevat molt valenta. He vingut a una empresa perquè em canviessin la carcassa de l'iPhone, però per fer-ho l'han de desmuntar sencera. Ara mateix, en Pablo, que és l'home que durà a terme l'operació, és l'home amb qui més confio. No et preocupis, que farem una bona feina. Per obrir el telèfon, indispensable treure els dos cargols que estan a la part inferior del telèfon, al costat del carregador. Pugem la carcassa i així la podem treure. I ja tenim el telèfon tot obert i podem veure tots els components. El 50% és una bateria. Sí, és el que visiblement es veu i ha de ser una bateria bastant gran, més que res pel software que té i totes les aplicacions que té, ha d'aguantar el telèfon. Però tot i així, a mi la bateria no em dura un dia sencer. És un problema que tenen els iPhones. Tenen tantes aplicacions i estan connectats a totes, que si el wifi, que si després ens descarreguem dades, cada cop que descarreguem coses estàs consumint, cada cop que l'encens... I els fabricants per què no fan una bateria que duri més? No els interessa. És un tema de que quan abans s'acabi faran que tu et compris un de nou. Aquests telèfons, els iPhones, tenen uns sensors d'humitat i quan, per exemple, es posa en contacte amb líquid, es posa de color vermell. I llavors Apple pot detectar que el telèfon està danyat per líquids, llavors no entra en garantia. Tenen dos sensors a la part interna del telèfon i després tenen dos més. Un aquí dins, que és visible, sense obrir el telèfon, i un altre que està aquí sota el connector. I Apple directament, sense obrir el telèfon, per aquests dos llocs ja pot diferenciar realment si el telèfon ha estat mullat, entra en garantia o no. Ara hem de treure aquesta placa de color negre que està protegint tots els connectors que van connectats a la placa base. Un cop hem tret els 5 cargols, hem de treure amb compte la placa que protegeix i ens trobem amb la càmera del darrere, els connectors de l'LCD, el connector del sensor de proximitat i d'encès, i els de volum. Jo podria posar la càmera d'un model en un altre diferent? La veritat és que no. Ja fan que les càmeres tinguin un connector diferent, llavors són incompatibles. Escolta, jo recordo els Nokia 3310 que podries... Res, apretaves un botó i lliscava i ja canviaves la carcassa. Ara has de desmuntar el telèfon sencer si... Si vols fer un canvi, és molt més complicat, la veritat. A Apple no interessa que obris els telèfons i els manipulis. Per què? Perquè si el que fas és, si tens algun problema, acuts a ells. Ara procedim a treure la pantalla. No forcis, tu no forcis, deixa que flueixi. Ja està. I només hem de treure, amb molt de compte, els connectors del marc intermig. Mentre jo acabo de treure l'adhesiu, si vols vés escollint un color. Jo crec que em quedo amb el magenta aquest. Vas a conjunt, no? Sí. Comencem l'actualitat d'aquesta setmana amb l'aparició de la nova obra del productor dels videojocs Yakuza, Toshihiro Nagoshi. Com tots els seus treballs, l'acció està combinada amb un gran guió que aquí ens desplaça a Tòquio l'any 2080, amb uns humanoides mesclats amb la població que es creuen humans i en què els protagonistes viuran problemes ètics semblants a Blade Runner a l'hora d'eliminar-los.
Com cada any, tenim un nou títol de golf d'en Tiger Woods. Parlem del Tiger Woods PGA Tour 13. Es demostra que, encara que la realitat ja no és l'estrella que va ser, aquest títol no falla la seva cita. De totes maneres, creiem que ja comença a desvariejar la imaginació dels creadors a l'incloure en aquesta darrera versió la possibilitat de jugar amb un Tiger Woods de 2 anyets i passant per tots els punts esportius importants de la seva vida. Calia? Ep, bon cop! Aprofitant la setmana del Mobile World Congress, a l'espai Anella de l'Art Santa Mònica s'inaugura Mobile U, la primera proposta museogràfica dedicada al mòbil i als canvis de dinàmica social que ha generat en molt poc temps. Per dur-ho a terme, fa el seguiment d'un dia de 3 personatges molt diferents que utilitzen les aplicacions mòbils per comunicar-se, treballar i entretenir-se. La vida quotidiana d'en Peter, la Laia i l'Òscar és el fil conductor per explicar aquesta revolució tecnològica. The World Mobile Congress. Mobile U, connectivitat, societat, creativitat. És una exposició interactiva i en primera persona que serà fins a final del mes d'abril a l'Art Santa Mònica de Barcelona. I'd arrived in São Paulo a few weeks before. Aquesta és la imatge misteriosa de la setmana. Si sabeu de quin videojoc es tracta, envieu-nos la resposta a generaciodigital@catradio.cat. Entre tots els que hi participeu, sortegem One Piece Unlimited Cruise SP per a la Nintendo 3DS. Aquest dissabte, de 4 a 6 de la tarda, donarem la solució de l'enigma i n'anunciarem el guanyador a Catalunya Ràdio. Estem jugant a R-Type, que és un dels jocs més clàssics dels que es deien shoot'em ups, que eren aquests jocs de naus espacials, matar marcians. T'agradaven, Àlex? Aquests que avançaves, jo recordo un que tenies disparo i et queien bombes. Era un dels primers. No sé com es deia. Clar, però... perquè tu vas ser... Per exemple, aquesta màquina ens permet poder jugar com ara, per exemple, amb els gràfics pixelats, que així tal com els veiem. Atenció, sí, que estem a punt de veure un dels monstres de final de nivell més populars de la història dels videojocs, que és aquest final de nivell de R-Type. Tu vas ser l'home que va ser capaç d'instal·lar una màquina recreativa al hall del Teatre Lliure de Montjuïc i et vas quedar tan ample durant tota una temporada, bueno, una sí, carregada de jocs. Perquè, en el fons, el teatre és... O tot l'art és... Hem passat pantalla i tot. Passar pantalla? Es deia això. No sé si es diu ara passar pantalla. Sí, sí. No existeix tant el mateix concepte, no? Passar pantalla. Jo me'n recordo molt, a part del primer, de l'Space Invaders, Donkey Kong. Home! Val? El primer que va sortir. Sí, que, sí, a sí, més, sí, hi havia una màquina de teva personal per jugar-hi després, que era de color taronja, no sé ah, si ho recordes. Sí, petita, sí, una Game & Watch. Sí, amb dues pantalles. Sí, sí, sí. Era una de les primeres que només podia jugar aquell joc, eh? Ara, com una d'aquestes, pot jugar... Ei. Molt bé. No, tota l'experiència no l'acumulo en aquest joc, eh? Es nota que ja juguen més tu que jo. Bé, vosaltres ja heu vist que l'Àlex Rigola és més expert en videojocs i en temes digitals del que d'entrada ens podíem imaginar. Si voleu veure més coses del programa, podeu fer-ho a través de la nostra web o podeu seguir-nos al Facebook, al Twitter o fer podcast a través de catradio.cat o de tv3.cat, perquè Generació Digital no descansa mai. Mira, hem tornat a passar, ara que no ens matin, eh? Tinc un meu amic, el Joan Carreras, que sempre diu que a la vida el que ens agradaria ser és això, provador de jocs, no? Que et paguin per provar jocs. Això ha de ser fantàstic. Aquí m'hi apunto. No ens podíem apuntar. A veure, va, passem un nivell. Però n'hi ha, eh? No? N'hi ha. Hi ha gent, no. Hi ha gent que... I a més a més tenen un nom tècnic meravellós, que són els beta testers. Aquest, exacte. Que és un ofici de dir que, a més a més, queda bé. És a dir, tu què fas? Beta tester. Beta tester, no? Que vas provant on està l'error del joc, suposo, no? Bàsicament. Sí, però al final passa un dia jugant, eh?